Verma sen, ho faig, faig pel teu bé. Bé en accent, adverbi de manera. Bé sense accent, xai. Letra bé sense accent. Em sembla bé que bé s'escrigui en bé. No sé si és pel seu bé, però a mi també m'agrada. Déu en accent, divinitat. Déu sense accent, naixement d'aigua. Sense accent, no, més un. Sense accent, verd deure. Déu, 10.000 euros. Déu meu, heu estat molt escurada. Aquella deu de bitllets de 500 euros que guanyava es deu haver assecat. És amb accent, verd ser. Sense accent, però no, reflexiu. Es diu que és impossible, però nosaltres no ens rendim a la primera. Mà amb accent, part del cos. Mà sense accent, la meva. En ma vida havia vist ningú amb tanta mà esquerra. Més amb accent, adverbi de superioritat. Més sense accent, el mes d'abril. Sense accent, prou. Sense accent, les meves. Les germanes fan els anys un mes més tard que jo. Més, ho celebrem el mateix dia. Món en accent, planeta. Món sense accent, el meu. Mon germà ha fet la volta al món i no ha passat per el bord. Pèl amb accent, filament de la pell dels mamífers. Pal sense accent, contracció. Hem agafat el tren pels pèls. Què amb accent, quina cosa? Amb accent, pronom, posició. En absent, el qui de la posició. Sense accent, pronom sense preposició. Sense accent, quantitatiu. Sense accent, subordinació. Què vols que hi faci si al llibre? A què et refereixes no hi veig el què. Cat o sud, mai estàs d'acord amb el que et diuen. Ser amb accent, verb saber. Sa, sense accent, pronom. Sé que la festa se celebrarà aviat. Sí, en absent, adverbi afirmatiu. Sí, sense accent, part intern. Sense accent, nota musical. Sense accent, pronom reflexiu. Sense accent, condicional. Si confies en si mateix, amb la flauta faria un sí espectacular. Sí, ha crescut en el sí d'una família de virtuosos de la flauta travessera. Sol, amb accent, diferent. Sol, sense accent, verb soler. Sense accent, estrella. Sense accent, nota musical. Sense accent, adjectiu. Sense accent, un sol motiu. Quan fa sol, sol anar tot sol, a tocar do, re, mi, fa, sol, al mig de la plaça. Pobre, és que li van requalificar el sol que acabava de comprar i ara no té ni un sol amic. Sol, amb accent, verb ser. El son, sense accent, el fet de dormir. La son, ganes de dormir. Som, el seu. Son pare diu que són ells que tenen son. Tanta son que tenen i no poden agafar el son. Té amb accent, verb ser. Té, sense accent, infusió. Sense accent, letra T. Ta, pronom. Té, pren-te un té d'aquells que tenen la T escrita a la capsa. Ús, amb accent, fer servir una cosa. Ús, sense accent, pronom. Us han explicat l'ús mèdic del pa amb oli, sucre i xocolata? Vos, en accent, fórmula de tractament. Vos, pronom que va darrere del verb. Vos, agafeu-vos els canvis amb calma, que a vegades són a fi de verb.